el meu nom és Teresa i vaig a fer una sèrie de videotallers sobre la prevenció de violència de gènere en els adolescents. La violència de gènere és aquella violència que ocorre en les parelles heterosexuals de l'home cap a la dona. I aquesta campanya s'anomena Talla temps, estima't i allibera't. En aquest vídeo anem a parlar d'altres maneres de patir violència de gènere. Sabem que la violència de gènere es pot dividir entre violència física i violència psicològica. Primer anem a parlar de la violència física. La violència física és aquella violència que fa un dany físic cap a l'altra persona, causa un dany físic. Aquesta pot ser agressions com poden ser una bofetada, una patada, però també pot ser un empujó. El que la víctima patís quan té la violència física normalment són hematomes, són ferides, sang. La violència psicològica, per l'altra part, és aquella que pretén fer un patiment psicològic, pretén menospreciar a l'altra persona. Hi ha molts exemples molt sutils d'aquesta violència. Al principi nosaltres no ens donarem compte, però són xicotetes cosetes que hem d'anar fixant-nos. En quant a violència psicològica, poden ocórrer de dues maneres, per acció i per omissió. Quan nosaltres parlem d'aquella violència psicològica per acció, estem parlant d'aquelles accions com, per exemple, rises, es riu de tu quan fas algun comentari, també pot ser humillació, et desprecia en algun moment, et menysprea. També podria ser, per exemple, el cridar, és a dir, quan parla amb tu, crida un poc més del normal. O, per exemple, et parla molt baixet o et parla d'una manera molt ràpida, fent que tu li preguntes «Perdona, no he entès el que vols dir». I ell et diga «Bueno, però estàs tonta o què? No m'has entès?» També pot fer gestos davant d'algun comentari que fas. Gestos que poden fer sentir-te menospreciada. També pot ser que s'interesse molt per la teua privacitat, s'interesse molt per el teu mòbil, s'interesse molt per aquelles companyies en les que vas i et parle molt insistentment sobre aquests temes. També podem encontrar el menyspreu d'una manera molt senzilla com és. Quan tu li demanes qualsevol cosa a la teua parella, per exemple, per favor, passa'm aquella llibreta que necessito escriure. La teua parella agafarà la llibreta i te la passarà així, de braç. Si fa això de manera molt sovint junt a altres cosetes que hem estat parlant, és una manera més de violència de gènere. Per altra banda, tenim aquests que són per omissió. Aquests per omissió són molt més sutils. Per exemple, quan tu estàs parlant i ell no te contesta. No te contesta, però no és perquè no te sents, sinó t'ha sentit perfectament, però no vol contestar-te. D'aquesta manera, tu sents que el que estàs dient no té importància, no li importa. Inclús sents cada volta que vals menys. Altra manera de violència és no atendre necessitats. Per exemple, quan nosaltres ens encontrem molt malament perquè hem discutit, per exemple, en alguna persona de la nostra família, necessitem que la nostra parella ens escolte, necessitem contar-nos com ens sentim. I a voltes no li dona importància, no vol ni escoltar. Això és una manera més de violència cap a tu. Per tot això, aquelles agressions, quan ens criden, quan ens menyspreen, quan ens fan sentir inferior, no hem de deixar que això passe. Al mínim símptoma de que això està passant, estem sent víctima de violència de gènere. Hem de tallar quan antes millor, perquè no hi ha excusa per a la violència de gènere. Per tot això, si sents que alguna cosa no va bé, talla temps, estima't i allibera't. Pots contar-los a les persones del teu entorn, a la teua família o a les teues amistats. Pots cridar al 016 o a la Casa Violeta. I, per supost, denuncia. Recorda, talla temps, estima't i allibera't.